Les espècies invasores són un fenomen inherent a l'activitat humana. A vegades col·loquem el focus, la culpa en les espècies quan els culpables de tot plegat som nosaltres. És a dir, allà on hi ha molta població, on hi ha molta activitat de transport, de mercaderies, d'intercanvis comercials, d'alteració dels sistemes naturals, es produeixen moltes invasions biològiques. Les invasores necessiten dues coses. Per un costat, propàguls, és a dir, llavors, individus que arribin, inòculs, que arribin en els nous llocs a colonitzar. I això ho fem nosaltres amb els nostres intercanvis de mercaderies, amb la proliferació d'animals de companyia exòtics, plantes provinents de jardineria també exòtiques. Tot això és l'inòcul, que després serveix per envair el territori. I un altre factor important és la pertorbació, perquè la pertorbació vingui en forma d'incendis, de canvis d'usos, remocions, construccions de noves àrees industrials, de noves carreteres. Tot això obre finestres per la invasió. I llavors, clar, aquestes dues coses són molt més freqüents allà on més gent hi ha. El problema de Catalunya en quant a les espècies invasores, la veritat que comença a ser preocupant, perquè tenim molta quantitat, tant diguéssim, de mamífers, d'aus, de peixos, de mol·luscos, de tot. Vull dir que és un problema greu, que deu ser, no sé si el fet de que estem parlant de la internalització del treball, dels mercats, doncs això també afecta a les espècies i la veritat que és un moment preocupant. Exótica no quiere decir que venga de un país tropical o de un país o de África o de Asia, sino que es una especie que no estaba en ese mismo lugar. Después viene el término invasor, es decir, es una especie que ya provoca un problema a la biodiversidad nativa, ya sea por competencia directa con especies propias de ese sitio, o trae problemes econòmics o trae problemes sanitaris. Actualment, el tema de les invasions biològiques, les bioinvasions, és un dels problemes en conservació de la biodiversitat més important. Tradicionalment en teníem d'altres, com era la persecució directa pels humans, la destrucció de l'hàbitat, els verins, etc. Actualment aquesta és una emergent. Són molt antigues, perquè sembla que els humans s'han mogut amunt i avall, n'hi ha hagut de bioinvasions. El problema actual és que la velocitat amb la que es produeixen i la persistència d'aquestes espècies en el medi unides al canvi climàtic doncs segurament van afavorint que sigui cada cop un dels problemes que més ens preocupa. En muchos casos la especie se vuelve invasora después de un determinado periodo de tiempo que se llama tiempo de latencia. Y por tanto los efectos negativos se pueden manifestar incluso 10, 15, 20 años después de la introducción de una especie. Y esto hace que la introducción de una especie no se perciba como un riesgo ambiental y un riesgo biológico. Entonces, en este sentido es muy importante intentar concienciar a las personas de lo que comporta la introducción voluntaria e involuntaria en el medio natural. ¿Por qué sobreviven? Porque llegan a un ambiente degradado. Es decir, que ya el caldo de cultivo está predispuesto y existe para que las especies exóticas vengan. Por lo tanto, una de las mejores armas que se puede luchar contra las especies exóticas es llevando los medios naturales a su estado más natural posible. Es decir, cuanto más natural sea el medio, sea el río, cuanto mayor naturalidad tenga, más difícil es que una especie exótica se asiente. Este convenio lo firmó España, el convenio de Berna, y también lo firmó la Unión Europea como tal Unión Europea. Y entonces este convenio, que es un convenio general de protección de la naturaleza y de la vida silvestre, tiene ya una serie de artículos que están dedicados a las especies invasoras, donde se pide a los estados que controlen fundamentalmente su dispersión y los problemas que estas especies acarrean para el medio ambiente. Y eso ha sido la razón por la cual la Unión Europea está en los programas LIFE privilegiando bastante también el dar dinero a los países para
para que, junto con sus propios recursos, controle las invasoras, porque se dan cuenta de que puede haber un tema económico muy importante. Las estimaciones de las que se están barajando a nivel europeo en este momento para un número reducido de especies y casi exclusivamente sobre el daño directo que las especies provocan y los gastos para la gestión de la especie, pues se está hablando de cifras alrededor de los 12.000 millones de euros al año. Traducido en otras cifras y de forma más comprensible son 24.000 euros al minuto. I estamos hablando exclusivamente de un número limitado d'espècies. Pràcticament el 75% de les zones humides originàries de la zona mediterrània en aquest moment han desaparegut. Per tant, podem dir que la situació de la biodiversitat en el món, a Catalunya i a les comarques gironines, està en una situació d'una tendència a la pèrdua, però tampoc hem de ser pessimistes, perquè probablement aplicant accions de conservació, accions de recuperació, aquesta tendència es pot revertir. Un exemple d'aquesta tendència de la Unió Europea a la qual s'estan fent actuacions a nivell de les comarques gironines seria el projecte Estany que s'està desenvolupant a l'Estany de Banyoles, que és un projecte Life Natura i que per tant té com a objectiu evitar la pèrdua de biodiversitat i recuperar l'equilibri ecològic amb espècies autòctones en l'àmbit de l'estany. Una de les coses que estem treballant conjuntament amb el CREAF és disposar d'un document de diagnosi, és a dir, saber què tenim a Catalunya, perquè si no podem començar a treballar-hi sense saber què hi ha. En aquest moment, la primera pota serà saber què tenim, concretar quines espècies en quins territoris, de forma que això ens permeti de tirar endavant.